caso Palau, caso Bárcenas, caso Puyol. Detrás de todos esos casos había un abogado que se llamaba Jaume Asens. Tant la democràcia com els drets estan amenaçats i jo crec que és el moment de protegir aquests drets i fer-los avançar. Hem vist el Jaume en defensa del dret a l'habitatge, amb els moviments veïnals, també a dins de la institució. Avançar és que la ciutadania pugui decidir sobre el seu futur. Falta un govern de progrés, un govern valent. Nosaltres anem a governar.